país, que potser avui encara no heu decidit el sentit del vostre vot, però que defenseu amb nosaltres la democràcia i la llibertat. De fet, gràcies a tots els que esteu protagonitzant la revolució democràtica més important que hi ha hagut mai en aquest país, la revolució groga dels catalans, la revolució del somriure i de la participació. Ho vivim cada dia. Ara és l'hora de la gent i ho és per fer realitat el que ens uneix a tots, el sí a Catalunya, sí a un país millor, sí al futur, sí a la independència de Catalunya. Ho presentar el passat 12 de desembre i ho vam acceptar. Ho vam acceptar perquè ens vau dir que allò mantenia la unitat dels partits polítics i allò reforçava el procés. I nosaltres ho vam defensar. Ho vam defensar. Perquè mantenia la unitat política i perquè reforçava el procés. I ara també acceptarem aquesta consulta sempre i quan convertim el 9 de novembre en una mobilització per denunciar la involució democràtica de l'estat espanyol. Sempre i quan tothom que vulgui participar ho pugui fer en tot el territori. Sempre i quan serveixi per denunciar davant dels organismes internacionals que l'estat espanyol ens prohibeix els nostres drets nacionals i no ens deixa exercir el dret d'expressió. Sempre i quan el 9 de novembre serveixi per demostrar la nostra determinació per decidir el nostre futur. Donarem suport a aquesta consulta sempre i quan el 9 de novembre sigui considerada la primera volta d'unes eleccions plebiscitàries referendàries per decidir el futur de Catalunya.